Melianera, Melianera, ha arribat l'hora que fem balanç del que hem estat fent per Meliana des de l'Ajuntament durant els últims anys i també d'explicar què és el que anem a fer els propers 4 anys per continuar millorant-la. Sempre que tu confies en nosaltres, sempre que comptem amb el teu vot. Els últims 8 anys, Meliana està tenint una transformació important que ha fet que els habitants de la comarca de l'Horta Nord ens consideren com un poble atractiu per a viure. Tenim una construcció ordenada i un urbanisme planificat. Tot això ha possibilitat que tinguem una imatge de poble emprenedor i referent en quant a l'activitat comercial, cultural i en quant a la programació d'activitats per a majors, joves i per a les dones. Per aconseguir tot això, el bloc hem treballat de valent, des del govern i també gràcies al fet que hem tingut la responsabilitat de l'alcaldia. Un dels aspectes que avui més crida l'atenció del nostre poble és la important activitat comercial. Els carrers de Meliana han esdevingut un veritable centre comercial on podem trobar de tot. La creació de la MAC, l'Associació de Comerciants i Professionals de Meliana, l'Agència de Foment Econòmic i la celebració de FIMEL, la Fira Agrícola i Comercial, han suposat un impuls fonamental. Un poble es viu si els carrers tenen vida i el comerç potencia eixa vitalitat. La creació per part de l'Ajuntament de l'Agència de Foment Econòmic ha permès disposar de professionals, d'espai i de suport econòmic i material per a impulsar, assessorar i formar els nostres comerciants i empresaris. També per a millorar amb diversos programes la preparació de les treballadores i dels treballadors i facilitar l'accés a l'ocupació, la borsa de treball i ara el taller ocupacional de Casa Orba en són un exemple. No podem oblidar l'economia tradicional, el camp. El Consell Agrari, FIMEL i la cooperativa han permès que al nostre poble es mantinga una agricultura especialitzada de fruites i hortalisses, vinculada als comerços i als mercats tradicionals. Fa pocs anys, Meliana no disposava de polígon industrial. Ara mateix, més de 60 empreses generen activitat econòmica i ocupació en un espai adequat, preparat i ben integrat en el poble. Meliana és un exemple de ciutat emprenedora. El nostre municipi, a diferència de molts pobles dels voltants, s'ha caracteritzat per un creixement mesurat. S'ha construït, s'han generat nous habitatges, però s'ha fet amb mesura, amb planificació. Tenim noves places i carrers, zones enjardinades i més espais públics. Això augura un poble agradable amb una edificació integrada i amable. L'horta ens envolta com un gran mantell verd que podem contemplar des del carril bici i pels diversos camins rurals fins la mar, on ara mateix disposem d'una platja regenerada, familiar, que la gent del poble podem disfrutar. S'ha fet un gran esforç per millorar l'entorn urbà amb la reparació de voreres, un enllumenat suficient i estètic o l'envelliment dels carrers. Un dels problemes actuals és l'eliminació dels residus, un treball que depèn de tota la ciutadania. L'Ajuntament ha disposat nombrosos contenidors per a la recollida selectiva, ha posat en marxa l'ecoparc amb un horari ampli i té contractats diversos servicis de recollida dels residus. També ha incorporat una empresa per a la neteja dels carrers i places durant tota la setmana. Ha creat espais propis per als gossos i s'han fet diverses campanyes de conscienciació. Però encara cal una major implicació de tots perquè Meliana estiga neta. En la societat del segle XXI, i cada vegada més, volem disposar de servicis diversos i de qualitat. Volem treballar, però també volem desplegar les nostres aficions i ocupar el nostre temps lliure. Volem tindre un poble que garantisca la igualtat d'oportunitats i el benestar de les seues ciutadanes i ciutadans. Per això, és important potenciar espais i servicis que ho facin possible. El bloc treballem dia a dia per aconseguir-ho. Un poble amb cultura és un poble ric, dinàmic
emprenedors. Per això la importància de l'Institut Municipal de Cultura i dels diversos àmbits educatius. Durant aquests anys, les escoles de música, dansa i teatre han permès l'educació cultural a més de 1.000 medianers i medianeres. La programació àmplia en les arts escèniques, les arts plàstiques i la literatura ens han permès veure teatre, dansa i música de primer nivell i comptar amb una col·lecció de contes molt important. Una col·lecció que enriqueix ara una biblioteca que no teníem, amb un fons de llibres nombrós, moderna i que ens permet l'accés i la consulta a la xarxa pública de biblioteques. El servici més recent és l'Espai Dona, un lloc de trobada, d'assessorament, d'informació i d'oci per a les dones i també per als homes de Meliana. Un espai que amb la seva programació en poc temps ja ha implicat més de 250 dones i que té la finalitat de treballar per la plena igualtat de gènere. L'esport i la salut són eixos de la política del bloc. Per això, l'esforç en la millora de les instal·lacions del poliesportiu, l'ampliació de la programació esportiva i el treball colze a colze amb els clubs i les entitats de Meliana. Un esforç conjunt d'organització que ara mateix fa que Meliana visca un moment dolç quant a èxits i pràctica esportiva. Però també hi ha el treball important d'informació i d'activitats desplegats per la Casa Jove, especialment la programació dels mesos d'estiu, o el treball educatiu que es fa des de l'escola d'adults o des del conservatori, o l'atenció de necessitats concretes per part del gabinet psicopedagògic i dels servicis socials municipals, o l'atenció als més majors des de la llar dels jubilats i les activitats que s'hi despleguen. Tenim una policia local implicada en la societat de Meliana i que vela per la nostra seguretat. Tot un ampli ventall de prestacions que ens donen qualitat de vida. Ara, per als pròxims 4 anys, el bloc ens comprometem a continuar portant endavant este projecte de poble i ho fem amb propostes concretes que en molts dels casos ja hem iniciat i que prompte seran realitat. Més esport. Cal continuar ampliant el poliesportiu municipal amb la construcció d'un pavelló cobert que ha de cobrir les necessitats esportives de Meliana, especialment del club de bàsquet i la seva escola. Més igualtat entre homes i dones amb el desplegament del Pla d'Igualtat Municipal que ja s'està elaborant i en el que estan implicats personal tècnic i professional, distintes entitats i associacions de Meliana. Més benestar amb la construcció de les noves vivendes de protecció oficial, les que ja s'han tramitat davant la Conselleria i les que es construiran a les noves zones de creixement del Calvari i Roca. Més cultura i educació. També treballarem perquè la Generalitat ens tingui en compte en l'àmbit de l'ensenyament. Volem una escola pública i de qualitat. Més qualitat de vida amb la construcció d'un centre de dia per als nostres majors. Ja es disposa del solar i han contactat amb diverses empreses referents a aquest tema. Més participació ciutadana en l'accés generalitzat a les noves tecnologies. L'Ajuntament ha creat espais gratuïts de connexió a internet a la Casa Jove, a l'Espai Dona, al Casó de Roca i a la Biblioteca Municipal. Més ocupació en la construcció d'un viver d'empreses pel polígono de la Closa. N'hi ha compromesos 1 milió d'euros i ja s'ha encarregat del projecte. Més ecologia en un poble compromès amb el medi ambient, un poble que valore l'horta davant les agressions com l'AVE i que conserve la platja per a la ciutadania. Un poble que aposta per a les energies renovables. El que acabes d'escoltar són propostes concretes d'un projecte que el bloc venim treballant des de ja fa alguns anys. Som un equip de 21 melianera i melianer preparats, amb experiència, amb il·lusió i amb moltes ganes de continuar treballant per Meliana. El bloc compta amb el teu vot.